Haig de fer una conya, només iniciar. Soc el Carles, soc enginyer geòleg i xupo pedres, no? Com m'han dit, els enginyers civils els hi xoca, no? El fet que els enginyers geòlegs anem per la vida xupant pedres, doncs no, no anem per la vida xupant pedres. Ho fem a la facultat i ho deixem de fer més endavant. Val? Una vegada feta aquesta la conya trencada al gel, treballo en una empresa que es diu Expressa Geophysics. Expressa Geophysics és una petita startup de la qual jo us explicaré alguna coseta, però no vinc a parlar-vos de la meva empresa, tampoc us parlaré de l'associació, em sembla que ja heu tingut prou xerrades de col·legis, sinó que vinc a fer una de les presentacions que considero que són de les més difícils que he hagut de fer mai. No? Una cosa és venir a parlar de la meva historieta, del meu llibre, i una altra cosa és venir a parlar de mi. Avui el que us explicaré és la meva experiència professional. Des de que vaig acabar la facultat, fins que vaig accedir al món laboral i intentar donar-vos algun tipus de consell o estratègia des de sota el meu punt de vista, o sigui, no me les prengueu al peu de la lletra, aprofiteu el que creieu que us sigui oportú per vosaltres. No? Jo no sé vosaltres, però jo fa uns anys estava assegut aquí igual que vosaltres. I el que he après amb tots aquests anys és que entre vosaltres i jo no hi ha cap mena de diferència. Entre vosaltres i tota la gent que ha passat per aquí al llarg del matí i que passarà al llarg del dia, no hi ha cap mena de diferència. Simplement tenim una miqueta més d'experiència que vosaltres, però no gaire més, només una miqueta. I jo, quan estava assegut aquí amb vosaltres, tenia un problema, que és que no sabia què volia fer. No sé si vosaltres teniu una vocació clara, teniu molt clar què fareu el dia que entregueu la tesina, si cap a on tirareu, però jo l'únic que tenia clar és que no em volia estar a la botiga dels meus pares, que són paradistes en un mercat municipal, i que volia dedicar-me a alguna cosa relacionada amb la meva carrera. El què? No ho sé. Ara veig el Marcel, no sé si volia fer hidrogeologia, no sé si volia fer SIC, no sabia què fer. No? Per tant, ara us explicaré què és el que he fet i com ho he anat aconseguint tot una mica fins a trobar la meva vocació, no? El que sí que us puc dir és que si vosaltres us sacrifiqueu per allò que us agrada, acabareu triomfant. Però triomfar no vol dir tenir la vostra casa, una masia a l'Empordà i una casa a la Cerdanya per anar a esquiar, no? Sinó triomfar vol dir viure del que us agrada fer. Viure, que és molt diferent que sobreviure, no? Jo en aquests moments sóc capaç de pagar les meves factures, d'anar al cinema i comprar-me crispetes, sense vales del Let Bonus. O sigui, sóc feliç, es podria dir. No? Bàsicament, no sé si això deixa les expectatives molt baixes o molt altes, però donat el moment en el que estem, trobo que és important. Jo sóc enginyer geòleg, com us he dit, tinc un màster en fiscalitat, aquest el poso perquè em fa il·lusió posar-lo, perquè me'l vaig treure el mes de desembre, però no hi feu gaire cas, amb aquest màster de fiscalitat, és un hobby que tinc. A més, tinc un postgrau en control financer, unes especialitzacions del màster d'urbanisme, un curs de sistemes d'informació geogràfica i els que sou enginyers geòlegs deveu conèixer el postgrau aquest, l'especialització de MicroStation que fan a la UB. I sí que tinc un parell de publicacions dedicades ja amb el que em dedico actualment. Val? A nivell professional, doncs actualment sóc adjunt a direcció d'aquest... Bueno, adjunt a direcció queda molt xulo, però realment som tres persones a l'empresa. Val? O sigui, adjunt a direcció en una empresa que som tres, però bueno, t'has de posar un càrrec. Em dedico més a temes de gestió, a l'startup on treballo. A més, sóc ponent de jornades tècniques i sóc professor del postgrau de Tecnologies Sin Zanjas de l'Escola de Mines de Madrid. Al llarg de la meva vida laboral, diferenciaria dos apartats. Un és la meva vida laboral com a estudiant i l'altre com a llicenciat. Es dona la circumstància que jo vaig passar la fase selectiva amb 24 anys. Jo era esportista professional, entrenava entre 6 i 8 hores al dia, vaig passar uns quants anys a primer, vaig comprar un superbono, i al final passo la fase selectiva, tinc 24 anys, havia tingut una vida molt maca, però si em poso a fer números em trobava que amb 4 anys, em quedava amb 4 anys de carrera, suposant que ho aprovés tot a la primera, que em plantava al mercat laboral amb 28 anys i sense experiència. Aleshores, en aquell moment s'han de prendre decisions. La meva primera decisió va ser deixar l'esport professional i la segona decisió va ser deixar les feinetes d'estiu. És a dir, vaig decidir que en aquell moment havia de prevaldre. Veig alguna cara, no us espanteu. Si no ho heu fet, encara hi ha solució, no us espanteu.
Vaig decidir deixar de ser monitor, deixar de treballar en cafeteries, per buscar feines relacionades amb la carrera. El moment era propici. Estem parlant de l'any 2004, època fòrum de les cultures, la construcció estava en auge i de la crisi ni l'ensumàvem. Era molt fàcil trobar feines. Com a segon de carrera fèiem topografia, doncs el primer que vaig fer va ser anar a buscar una feina d'ajudant de topògraf amb una companyia. No? Què podeu fer vosaltres? La crisi ha afavorit que sorgeixin molts programes d'inserció laboral, molts programes de beques per a estudiants, ajuts per a la contractació de nous llicenciats, i us toca ser més proactius. Jo vaig tenir moltes facilitats en trobar feina i vosaltres potser us toca tenir una mica més de proactivitat. Busqueu-vos beques, com el programa de beques de Santander. Són beques que a l'empresa li són a cost zero, però que vosaltres teniu una remuneració per fer la feina. Intenteu no vendre les vostres hores, això de que quiero hacer prácticas aunque sea sin cobrar, que sigui l'últim recurs, val? Perquè a tots ens va bé tenir uns diners. Busqueu aquest tipus de programes, mireu el SOC. No sé si coneixeu l'Agència de Barcelona Activa, l'Agència de la Competitivitat de la Generalitat, Acció. Totes aquestes agències munten moltes jornades formatives gratuïtes i jornades de networking que us poden ajudar molt a donar el primer pas i inserir-vos en el món laboral. A més, si vosaltres sou coneixedors d'aquests incentius aquests incentius econòmics a l'hora de buscar feina, el que podeu fer és anar directament a aquella empresa on voleu treballar i dir: hola, sóc enginyer civil, sóc enginyer geòleg, sóc enginyer el que sigui, i vull treballar. I si us diuen: oh, és que no tenim feina, hi ha totes les empreses, ja us ho dic ara. Però si us diuen: és que no tinc diners, com a últim recurs dieu: val, tu no tens diners, però jo tinc aquest programa de beques que ens podem aprofitar vosaltres i jo. O sigui, mosteu-vos proactius, aneu, sigueu pesats, aneu, no tingueu por a molestar els professionals. Val? Dit això, la meva primera feina... Ara parlàvem, no?, amb els vostres companys aquí fora. Un enginyer geòleg i un enginyer d'obres públiques treballaran junts? No treballaran junts al llarg de la seva vida laboral? Doncs mira, jo vaig ser ajudant de topògraf i vaig tenir la sort de participar a la construcció de l'emblemàtica del centre comercial del Plaça de Toros de les Arenes. Allà vaig introduir-me en el món de l'obra, vaig aprendre les jerarquies de l'obra, l'organització de l'obra i que l'ajudant de topògraf és transparent. El topògraf és translúcid, però l'ajudant de topògraf és transparent. Val? Això no patiu, us passarà molt al llarg de la vostra vida quan aneu a obra i sigueu la primera feina que teniu, però no us ho preneu d'una manera personal. Val? Allà vaig ser l'encarregat, bueno, encarregat no, perquè jo era l'ajudant de topògraf, l'únic que feia era aguantar el geló. La sort que vaig tenir és que els professors d'aquí de la facultat ens van ensenyar molt bé, ens van ensenyar a fer servir les estacions totals, i quan els estacionaments eren al sol, el topògraf meu doncs em deixava que fes servir jo la màquina. Quan eren a l'ombra els feia ell, quan eren al sol els feia jo. Sí, vosaltres rieu, però per mi va ser una oportunitat, no? O sigui, fora de la facultat vaig començar a treballar de veritat, ja no aguantava la mira o el prisma. Vam fer el morguia per les pantalles, abans de fer l'excavació pels soterranis, i vam fer tot el que és la viga de lligat, que em sembla que era la primera viga de lligat rodona que es feia, no sé si a Espanya o a Europa, sé que els hi van donar un premi. Si us passegeu per Plaça Espanya, la viga de lligat encara es veu, és una viga grisa. La foto no és que sigui gaire maca. No sé si això funciona o no funciona. Aquesta viga d'aquí avui dia és visible encara. Fa com uns pòrtics i és tota rodona. Estructuralment és una meravella aquesta plaça. L'any següent, després de cursar tercer, va sorgir una oferta de feina a la facultat. Buscaven un enginyer geòleg o un enginyer civil que tingués certa experiència en obra per fer una campanya que en deien de preses. S'havia de fer la impermeabilització de preses al Pirineu i buscaven algú que anés a donar un cop de mà al cap d'obra. El cap d'obra era una empresa madrilenya, Keller Terra, amb base a Madrid, i buscaven alguna persona del territori que li pogués anar fent reports diaris de la feina que s'havia de fer. En aquest cas vaig fer 4 preses al Pirineu, totes les preses que hi ha al Parc Nacional d'Aigües Tortes, on el que fèiem era injectar beurades de ciment i de microciment en el contacte roca-presa. Val? I a més impermeabilitzar els paraments. No sé si heu vist, últimament ja no ho fan perquè les vaig arreglar molt bé, però
Hi ha moltes preses que perden aigua amb el temps, es desgasten, tenen salts tèrmics molt grans i es desgasten els paraments i acaben tenint petites filtracions. El que fèiem era arreglar això. Aquesta feina era de la banda de producció. Val? Va ser una època on professionalment vaig aprendre moltíssim, ja havia après què era l'obra i aquí vaig viure l'obra. Producció què vol dir? Producció vol dir assegurar el màxim benefici amb la millor qualitat que el client està disposat a rebre. Com us podeu imaginar, si no hi ha una bona planificació, benefici i qualitat són diametralment oposats. Perquè us feu una idea de lo ben planificades que estaven aquestes obres, no sé si coneixeu el Parc Natural d'Aigüestortes, el coneixeu, la presa de la Restanca o el refugi de la Restanca. Sabeu que hi ha una autopista, no?, que arriba a la Restanca. Bueno, doncs a Madrid em van llogar un terreno de 7 places, perquè jo tenia un equip de 6 persones, perquè els portés cada dia, i ens van reservar un hotelet molt xulo al poblet d'Arties, i la idea era pujar cada dia i baixar amb cotxe, perquè, total, diu, si està al lado, no? Sí, realment, tu mires el plano, mires on està la presa i mires on està l'aparcament dels cotxes, i realment no hi ha més de mig centímetre de diferència, però hi ha 5 corbes de nivell pel mig. Val? No van tenir en compte aquest petit obstacle. O sigui, imagineu la planificació que hi havia de l'obra. Això vol dir que no podíem accedir a l'obra amb camions, no podíem portar tot el material que necessitàvem per fer la impermeabilització cap allà. L'única manera de pujar era amb helicòpter o 1 hora i quart caminant des de baix. Doncs això va ser una època, com us he dit, professionalment molt bona, aprens molt, però personalment molt dolenta. Ets l'ase dels cops. Tu estàs a la base de producció, on la teva empresa t'està demanant beneficis, la direcció d'obra t'està demanant qualitat, i tu has de jugar una mica amb els dos. Però al final, malgrat ser tu d'una empresa, la mateixa empresa t'està donant cops també. I vaig decidir que allò no era vida, per mi, almenys en aquell moment. Val? També vaig ser becari de topografia, aquell que està a la sala d'ordinadors, quan us heu de barallar, no sé si feu servir l'MDT encara, doncs quan us heu de barallar amb l'MDT i aquestes coses, doncs era un dels que estava dalt solucionant problemes, quan les corbes de nivell es fan infinites i se'n van a zero i no saps per què passen aquestes coses. No us explicaré res més perquè ja sabeu què fa el becari de topografia. I a quart de carrera hi havia un professor aquí a la facultat que donava l'assignatura de geologia aplicada a l'enginyeria de GAE, que tenia una empresa, es diu Eurogeotècnica, una enginyeria especialista en geotècnia, que es va enterar que jo havia fet temes d'impermeabilització de preses, injeccions del terreny, millores de tractaments del terreny, i tenien una obra per l'estiu i em va proposar entrar a l'equip de direcció d'obra per ajudar-los amb el control de l'obra. I va donar la casualitat que la meva antiga empresa era la que feia, la que executava l'obra, i jo vaig passar el lado oscuro, no?, que li diuen a la direcció d'obra. Direcció d'obra ja no és tan important els diners. Has de tenir més en compte la qualitat que no pas el benefici. És una feina molt més relaxada, molt més tècnica, pots aplicar molts més els coneixements des del punt de vista acadèmic, amb un horari més normal. Tot i així, les nits d'insomni abans d'una entrega no les perdreu quan aneu al món laboral. O sigui, la nit abans d'entregar un treball, allò que no dorms i que se t'espatlla l'impressor, això també passa quan estàs a l'empresa. Val? O sigui, això no us ho traureu de sobre. Això la primera vegada que m'ho van dir, m'ho van dir precisament a Topol, al Gili, m'ho va dir. Se'ns va espatllar, no hi havia manera d'imprimir el plànol amb ditxós a zero, i vam estar tota la nit per imprimir-lo i ens va dir, però tranquils, que això no canvia, tota la vida és igual. I sí, les impressores s'espatllen l'últim dia, els PDFs no es munten com tu vols i et falten moltes coses per fer. Bé, després d'aquesta direcció d'obra com a becari ja em van contractar. Aquí ja havia acabat les assignatures, no pas la carrera. Em faltava el projecte final de carrera, però ja vaig tenir el primer contracte com a enginyer. Vaig participar bàsicament en projectes de millores del terreny i de túnel, a la Galeria d'en Valira, el projecte d'ampliació dels ferrocarrils de Terrassa, i ens va caure una gran obra a l'enginyeria on treballava, Eurogeotècnica, que és la direcció d'obra dels ferrocarrils de Terrassa.
És una, era una obra, un doble túnel, dos túnels paral·lels de 4 quilòmetres de longitud, amb dues curves bastant tancades per ser ferrocarril, una obra complexa però molt maca. I vaig passar a, ser, a formar part de l'equip de túnel. Jo em vaig incorporar a l'obra l'any 2008. Primer s'havien de fer Terrassa, una ciutat, no sé si la coneixeu. Terrassa és una ciutat que amb un nucli històric on hi havia moltes cases tipus poble, cada casa tenia el seu pou, i aquests pous s'havien de buscar amb georradar, detectar-los, perquè quan fas el túnel amb la tuneladora, sabeu que les tuneladores, en aquest cas eren de pressió de terres, no pots trobar fissures, és important tenir controlades totes les sortides perquè no se t'escapi la pressió i que et provoqui una esvoranga amb superfície. Doncs aquests pous el que fèiem era detectar-los amb georradar i jo vaig ser l'encarregat de seguir tota aquesta campanya. Bàsicament perquè a mi la geofísica sempre m'havia agradat, la gent no tenia ganes de seguir una campanya geofísica i jo em vaig oferir voluntari. L'excavació del túnel comença l'any 2010. Aquí suposo que la crisi econòmica en el món de l'obra civil us comença a sonar. Nosaltres vam dir, ara comencem a excavar el túnel, d'aquí un anyet i mig acabem, i quan sortim veurem la llum al final del túnel, no? Sí, doncs no. Em va tocar, com es diu això, cercar noves oportunitats, no? Nous reptes professionals, sí. Va ser un gran daltabaix. Com heu vist, jo vaig anar enllaçant feines sense cap mena de problemes. No us he explicat res més perquè els processos de selecció eren directes. Mai vaig tenir problemes per trobar una feina, ni jo ni cap dels de la meva promoció, ni de promocions anteriors. I de cop i voltes et trobes que et fan fora de l'empresa, els contactes que tens estan com tu, fora de l'empresa, amb la qual cosa no saps a qui recórrer, comences a tirar currículums com un boig, ningú te'ls contesta, la poca gent que queda treballant, prou feina estem a aguantar la seva cadira com per estar per tu, i és una situació en què no t'havies trobat mai, no? Que és la de buscar feina i com buscar feina. Arriba un moment que les poques ofertes que surten es presenten 500, 600 persones per Infojobs. Clar, ningú es llegeix 500 currículums. No? Hi ha moltes traves, no? Molts filtres que posen les empreses per no haver-se de llegir els 600 currículums. Llavors, arribat aquest moment, jo decideixo parar un moment, veure qui sóc, fer-me un DAFO, veure quines són les meves debilitats, quines són les meves oportunitats, i intentar fer-me un pla de formació i un pla d'atac. No? O sigui, com jo estic a l'atur, el meu sector està enfonsat, doncs anem a veure com puc sortir-me. Jo estava molt encasellat amb túnels, m'havia dedicat a fer projectes de túnels, tractaments del terreny també, però relacionats amb túnels, i a construir túnels. Per tant, i túnels no se'n feien al nostre país. Estava casat, la meva dona és funcionària, amb la qual cosa no tenia... O sigui, el meu primer objectiu no seria marxar a l'estranger, no seria una de les prioritats. Volia quedar-me aquí i treballant, i si podia ser del nostre sector. Una de les meves debilitats era la gestió econòmica i vaig decidir enfortir la part de gestió econòmica. Vaig fer un curs de tributació i comptabilitat, val? I després em va enganxar la tributació i per això he fet el màster de fiscalitat, però no li doneu més importància a la fiscalitat. Aleshores, 9 mesos després es produeix el gran crac a la meva carrera, no? Apareix un anunci a Infojobs que demanen una persona amb coneixements de geofísica que sapigués de topografia, que tingués experiència en obra, que hagués treballat amb una enginyeria i que tingués dots comercials. Jo el dels dots comercials no ho veia, però bueno, com que el meu pare tenia botiga, posar-ho al currículum no estava malament, i vaig pensar, ostres, és que aquesta oferta és per mi. Doncs sí, doncs 395 persones van pensar el mateix que jo. Mal? Quan vaig veure el número de gent que hi havia inscrita a l'oferta, el que vaig fer és informar-me. És molt important que us informeu d'on aneu a tirar el currículum. Vaig buscar informació sobre l'empresa, vaig veure que era una empresa petita, no gaire grossa. Avui dia el LinkedIn és meravellós, tens accés a certes persones que no tindries accés de qualsevol altra manera.
Penseu que les empreses tenen uns algoritmes d'intel·ligència artificial brutals, que es diuen recepcionistes, que quan truques per telèfon tenen una habilitat per no passar-te amb ningú, que és estupenda. Doncs LinkedIn permet saltar-te aquests filtres. Busques qui és la persona de contacte, busques un nom, dona igual si és la persona adequada o no, busques aquell nom, en el meu cas el nom va ser Miquel Coll, i truques expressa. Hola, mira, que vull parlar amb Miquel Coll. I quan ja dius un nom i un cognom, et passen directe. Parlo amb Miquel Coll, li dic que he vist el procés de selecció que tenen, si el portés ell, ja està, li demano el correu electrònic i ja està, i si el procés no el porta ell, li dic, ostres, perdona, doncs m'havien donat el teu contacte, em pots passar la persona amb qui haig de parlar? I, bueno, i ja està. És fàcil, o sigui, és fàcil. No és fàcil, o sigui, t'has de tirar una mica a la piscina, però és l'única manera de diferenciar-se dels altres 395, perquè dels 395 segurament ni un 10% farà aquest pas. Val? En aquest cas, gràcies a haver enviat el currículum personalment al Miquel, me'l va prendre més en consideració, vaig fer una entrevista, vaig fer una altra entrevista i al final vaig acabar treballant. Expressa Geophysics el que tenia davant era un projecte d'R+D encarregat per Endesa, per fer un sensor capaç de cartografiar els serveis enterrats. No? I ara us posaré una mica la falca publicitària. Malgrat que som, que ens diem Expressa Geophysics, no som una empresa geofísica generalista. Hem fet tomografia, hem fet sísmica, però ens hem focalitzat en el georadar. I, sobretot, el que ens estem transformant o ens hem transformat ja en una empresa de cartografia de serveis enterrats, el que se'n diu utility mapping, que a la resta d'Europa i als Estats Units és un sector concret. Què fem nosaltres? Nosaltres fem detecció de serveis enterrats amb tres dimensions. A la imatge que veieu a la vostra esquerra és un cub de dades de georadar on es veuen en tres dimensions tots els serveis que detectem. Però, a més, al mateix temps, el que fem és detecció dels camps electromagnètics associats al subsol. Si solapem aquestes dues informacions, el que ens dona és diferenciem per quina de tots aquests serveis porten electricitat i quins no. Per tant, discriminem en temps real quins serveis són elèctrics dels que no ho són. La idea és senzilla. Oi que abans de cada operació vosaltres el cirurgià us demana un TAC o una radiografia, doncs la idea és la mateixa, fer el mateix amb obra civil. Fer una radiografia o un TAC abans d'obrir una rasa, per evitar accidents, per evitar desviacions pressupostàries amb obra i per minimitzar els riscos, en definitiva. I ho fem d'una manera tan senzilla com agafar un dispositiu, caminar per damunt de la vorera i obtenim tots els serveis que hi ha en el subsol en tres dimensions, perquè anem georreferenciats amb estació total robòtica, i diferenciem quins són elèctrics de quins no ho són. Hem batejat el nostre amic com a Geoscan, val? Per qui li interessi de manera ràpida. Aquests cubs d'aquí el que tenen són tres bobines d'inducció electromagnètica amb les tres posicions de l'espai, X i Z. Això ens permet detectar un camp electromagnètic independentment de la direcció del camp. I aquí sota el que tenim és una matriu d'antenes de georadar. Ja no fem servir un georadar monocanal amb dues antenes paral·leles, sinó que el que n'hem posat són 16 de paral·leles i ens permet tenir un cub de dades amb tres dimensions. Però bueno, això donaria per una altra presentació. I vosaltres us preguntaríeu, és necessari detectar els serveis enterrats? Doncs home, no, si tenim uns planos fabulosos, no? No sé si molts de vosaltres ja esteu fent el projecte, o heu fet el projecte de final de carrera, us heu barallat amb rotondes i amb serveis afectats. Tenim uns planos fabulosos, no sé si s'aprecia. Aquest és un plano de línies elèctriques, amb unes línies rectes, molt geomètriques, amb dos píxels que quasi m'ocupen tota la vorera. Val? Llavors, quan jo veig aquests planos, m'espero trobar coses com aquesta, no? O com aquesta, però la realitat és diferent, la realitat és aquesta. Val? I això és el que més abunda. Per tant, cal posar ordre en el subsol i cal planificar les obres. Acabem la falca, aquest és l'equip que vam desenvolupar el sistema. Va ser un equip internacional, però aquests som els que dirigíem el projecte des d'aquí, des de Terrassa. Val. Tornem una mica al que toca.
I des d'aleshores, Eurogeotècnica, perdoneu, Expressa, la meva feina consisteix en sortir cada dia amb el geoscan, escanejar els carrers i després processar les dades, revelar la fotografia i dibuixar el plano final. Això, per cada dia de camp, jo passo 4 dies d'oficina processant dades. Però la meva feina també és aquesta, això no t'ho expliquen a la carrera, no? Com fer servir un martell pneumàtic, t'has d'inventar el cotxet aquest. El cotxet aquest porta unes antenes de georradar aquí dintre perquè havíem de fer molta superfície i per donar-li una mica més de canya al projecte vam haver d'acoplar el georradar amb un carret, hem fet auscultació de túnels. Aquest d'aquí que aguanta això d'aquí, mira, 5 anys de carrera per acabar aguantant una capseta aquí contra una paret, O aquest d'aquí també sóc jo, el que arrossega, faig de cavall, no? Perquè eren unes argiles, us en recordeu, de les argiles aquestes que hi ha pel Pirineu que se t'enganxen a les botes? No me'n recordo com es deien. No us les han explicat? No m'acordo com es llamava, Marcel, tu t'acordes? El Garumnià, exacte, molt bé. Mira, si fos professor et posava un punt, no?, d'aquests que diuen de l'examen. Doncs s'enganxaven i havíem de fer de tracció. Però, a més, el meu dia també és assistir a reunions, fer ponències. Aquestes són les classes a l'Escola de Mines de Madrid. Es fer de ponent a jornades tècniques, buscar finançament públic i privat, participar en fòrums d'inversió. Per qui no ho sàpiga, el fòrum d'inversió és com el Tu sí que vales de les empreses. És a dir, tu puges a una tarima, segons el format tens entre 2 i 10 minuts per explicar la teva pel·lícula i hi ha un jurat davant teu que diu, pues jo poso diners en el teu projecte, pues jo el teu projecte no m'ha agradat, els poso en el del projecte del costat. I totes aquestes accions no remunerades em permeten tornar a sortir cada dia amb el geoscan, que al final és del que facturem i del que vivim amb l'empresa. És a dir, jo passo de ser un enginyer de túnels que em dedicava a calcular, tenim la meva feina de 9 del matí a 7 de la tarda, tranquil·let amb el meu ordinador, de cop i volta ets a desenvolupar un pla financer, desenvolupar-lo, escriure'l i tirar-lo endavant, crear un pla d'empresa, crear un pla financer, sortir a buscar clients, buscar finançament, tant públic com privat, pel projecte d'R+D, haig de sortir a fer divulgació i, a més, fer les tasques tècniques. Actualment estic més a la part de gestió que no para a la part tècnica, tot i que el que em puja la màquina continuo sent jo. Em deuen veure fort, però això d'haver estat esportista o alguna cosa, però em continua tocant a mi. I què us puc dir segons la meva experiència? Doncs jo crec que el més important que us puc dir avui és que sigueu molt conscients de qui sou, quines són les vostres possibilitats i quines són les vostres debilitats. Però debilitats no vol dir autolimitar-se. Qualsevol persona és capaç de fer qualsevol feina, només necessita aprenentatge. No us autolimiteu vosaltres mateixos. I com és de gran la vostra... Com són de grans les vostres actituds? Què és el que més valoro jo a l'hora de contractar? Doncs valoro la voluntat d'aprendre, el compromís i l'interès. La formació és necessària, però per mi no és prioritària. Parlàvem de si és millor, no sé qui m'ho preguntava, si és millor ser un titulat superior o tenir, no sé com van ara els graus, no? Que és superior, grau, no, si tens el màster, si no el tens. Per mi això és secundari, no vol dir que per tothom sigui secundari. Val? La titulació és important, hem de saber a què volem optar i saber quin tipus de formació haig de tenir. I l'experiència, en el vostre cas, l'experiència laboral per mi no és important, perquè ja us la donarem nosaltres. Val? Però sí que teniu experiències viscudes molt importants i vitals per a l'empresa. Molts de vosaltres segurament que deveu haver sigut monitors de casal, esportistes. Tota aquesta informació són experiències molt aplicables a l'empresa. Si heu sigut esportistes, imagineu que heu sigut, jo què sé, porter d'un equip de futbol. Us diu alguna cosa un porter d'un equip de futbol? Doncs a mi em diu moltes coses. Un porter d'un equip de futbol està acostumat a dirigir la defensa, està acostumat a treballar amb equip, treballa sota pressió, és l'últim home de la defensa i a més no s'amaga, perquè si jo la cago em fan un gol. Val? O sigui, aquestes experiències de la vostra vida fins ara ens donen molta, molta informació també a nosaltres. Jo no sóc especialista ni en recursos humans ni res, jo sóc un simple enginyer geòleg que fa uns quants anys que treballa, eh? No, o sigui,
Quedeu-vos amb la idea, però no m'agafeu el peu de la lletra. Si escriviu un blog, vigileu amb la identitat digital, val? Controleu la vostra identitat digital. De tant en tant, busqueu-vos per internet. Mireu a veure què... Suposo que us ho han dit moltes vegades, però és important que sapigueu què és el que hi ha públic sobre vosaltres. Perquè el primer que fa un reclutador quan us va fer una entrevista és posar el vostre nom a Google i a veure quina informació surt. Val? Però feu servir les xarxes socials. Creeu-vos una marca personal. Participeu en fòrums, participeu en debats. No us faci vergonya, no us creieu inferiors, no ho sou, de veritat. Ara mateix que esteu a la facultat, teniu molts més coneixements tècnics dels que puguem tenir nosaltres a l'empresa. Val? I no us faci por. Pregunteu, doneu la vostra opinió. Amb això què aconseguireu? Per una banda, enriquir el vostre punt de vista i per una altra banda el que aconseguireu és fer-vos visibles, que la gent us conegui. Mira, vaig explicar-vos una anècdota. Tinc un amic que toca la flauta travessera. Val? És un mort de gana, no? Ja us ho dic. De què es guanya la vida la gent de flauta travessera? Doncs de tocar amb orquestes, no? El que té sort i fa una oposició per una orquestra i té el seu lloc fix, bé, però la resta de flautistes el que es dediquen és surt un bolo aquí, doncs m'apunto, a veure si em trien. I aquest va començar a gravar-se vídeos tocant la flauta, a donar consells. Té un canal de YouTube on explica com tocar la flauta, a donar truquets, a tocar peces. I ara el contracten més que els altres. I el contracten més que els altres perquè és més bo tocant la flauta? No, el contracten més que els altres perquè se'n recorden d'ell. Val? O sigui, el director d'orquestra que el contracta diu, ostres, mira, hi ha el noi aquell, va, doncs necessitem un flautista, doncs truquem al Marc, que és el del canal de YouTube. No? Doncs amb això és igual. No només val posar un like en una publicació. Heu de ser més proactius, heu de donar la vostra opinió, fer-vos visibles, perquè la gent ens agrada. Quan et posen un like, mirar a veure qui te l'ha posat, a veure qui t'ha posat el comentari, veure d'on ha sortit aquesta persona, i el dia que jo tingui una necessitat, què faré? Pues, aniré a buscar algú que conec que algú que no conec. No? Treballeu la comunicació. És molt important comunicar bé. Creeu-vos un petit pitch sobre un petit discurs de 2-3 línies de menys de 30 segons del que sou i on voleu anar. Practiqueu-lo amb el tiet, amb la tieta, amb la fornera. Si l'entenen ells, el dia que us presenteu en una entrevista de treball, segur que l'entendran. Un missatge curt i directe, però molt entenedor d'allò que sou i allò que voleu arribar a ser. I sigueu optimistes, però optimistes en el sentit d'estar oberts als canvis. Estem en un món molt canviant, on és molt important adaptar-se. El món laboral està canviant a ritmes molt ràpids i és important estar obert a aquests canvis. I també és important en la vida personal. Eh? I després hi ha un tema tabú, que és el tema comercial. A les carreres tècniques és com una mica tabú. Ningú parla del tema comercial, quan realment som comercials les 24 hores del dia. Jo quan vaig amb una oferta, quan vaig amb una entrevista, m'estic venent jo. Haig d'aconseguir que el reclutador em compri. Però una vegada m'ha comprat el reclutador, haig d'aconseguir que el meu cap compri la feina que jo estic fent. I quan sóc cap, haig de vendre la meva feina als clients i a la directiva de la meva empresa. Per tant, sempre hem de tenir aquesta orientació client. Hem de saber què és el que vol el client en cada moment, anticipar-nos el que voldrà i vendre-li de la manera que ell vol. Val? I ja no us dono més la tabarra, que em sembla que teniu gana i porteu tot el matí aquí. L'únic que us puc dir és que treballeu ben fort per aconseguir les oportunitats. La sort no existeix, s'ha de treballar. Val? Si voleu les meves dades de contacte, aquí les teniu. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa... Hi ha més gana que dubtes. Doncs ja està.